Vaig estar un parell d'anys en diàlisi i en aquell moment pues, sí que em van declarar transplantable. La diàlisi serà molt, molt el que sigui, però gasta molt a la persona. És una esclavitud, no et dona vida. Tomàs és molt especial, una persona que val la pena tenir-la viva. Coi. I vaig notar que m'ho deia sincerament i que m'ho feia en una gran generositat. Si el teu problema és un ronyó, no tens problema. Diu, perquè jo tinc dos i et puc donar. Però no és fàcil acceptar-ho. Ell sabia perfectament que li faria perquè jo en tenia dos. O sigui, la vida d'un gran amic teu a les teves mans, pues ho fas, senzillament fas el pas. És una història preciosa perquè ell ho tenia molt clar, no? Sí, però al voltant d'ell estava la seva dona i estaven les seves filles. Sí. Llavors em van dir, diu, i que tu vols fer-ho? Nosaltres acceptem el que tu vols. Ara, pues, que dir, som una família única, eh? Les seves filles sí, jo me les estimo com meves. La seva dona no, eh? La seva dona és d'ell. però jo l'estimo molt. Sí, sí. Realment teniu molta sort de tenir-vos i d'aquesta gran amistat que us uneix. La part de donants entre amics és realment molt baixa. Jo sempre sento la gent que tenen tants amics, dic, pues no convé, amb un tens prou. Quan et trobes en una situació d'aquestes, et poses en tots els escenaris, no? I quan et poses en l'escenari de dir, hòstia, què li passarà al meu amic, no? Saps que si a ell li passa alguna cosa, a tu t'hipoteca la vida. Sí, clar, això és veritat. I jo, mira, hauria preferit que em passés a mi el que fos, abans no l'hagués passat a ell. Però tu saps que no em podia passar res. Sí, home. Per a mi va significar el recuperar de nou pues, tota l'energia. També tinc una feina que m'apassiona. I després també vaig recuperar la vida personal. Durant l'època de diàlisi, per exemple, la meva dona em va demanar matrimoni en un parell d'ocasions. De tant que l'estimava, no pensava que ella es mereixés pues, carregar amb una persona pues, que estava tremendament limitada. No? I li vaig dir que si algun dia em trobava bé, pues, que em casaria. I efectivament es va casar ell. I els vaig casar jo. Alcalde. Sí, sí. T'ha canviat la vida, però és que te l'ha canviat a molt millor. Amb ell a recuperar el que havia tingut i jo he tingut coses que no mai de la vida m'hagués imaginat que tindria. Sensacions, sentiments, vivències... És que és meravellós i sobretot que el donant no perd res i que guanya molt. No, i que realment doncs, el fet de la donació de viu fa que la llista d'espera doncs, es redueixi molt. Els accidents de gent jove s'han doncs, reduït, o sigui, això és molt bo. Ha generat de que els donants de cadàver de bona qualitat o els més bons doncs en tenim molt poquets. Pos fora. La donació és una de les grans coses que s'ha de fer senzillament perquè, ostres, perquè per això tenim dos i ja està, tenim dos per poder donar un. És que està, jo ho tinc claríssim. A l'Hospital Clínic sempre hem cregut en el trasplantament renal de donant viu. Avui celebrem que hem superat els 1.000 casos. Descobreix més històries a miltransplantaments.org.